Bon dia i benvinguts al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui de Estudiem Valencià d'una altra manera he preparat un vídeo amb vocabulari de carnisseria. Molt bé, comencem! Així tenim els llocs de venda d'aliments. Tenim carnisseria, que representa la botiga de venda de carn, peixateria o pescateria, que és establiment on es ven peix. Tenim mercat i supermercat, fruiteria i verduleria, així com panaderia, que és l'establiment de la venda de pa, i pastisseria, que és la botiga del pastisser. A continuació trobareu una sèrie de targetes amb vocabulari de tipus de carn. Bé, fins ací l'episodi d'avui. Si us ha agradat, podeu compartir-lo amb els teus amics o amigues. No oblideu practicar el valencià. Ens veiem per ací. Adeu!